El Club d'Oci per a Persones Majors d'Aldaia enceta el nou curs 2019-2020. Hem acudit avui a veure una de les classes de ioga tai chi on els majors demostren les seues ganes de fer activitats. Estem mirant ara la classe de tai chi que estan donant a la Casa de la Música. Com veureu, hi ha més de 30 persones així fent els exercicis de tai chi. Tenim 6 grups de tai chi, tots completíssims en llista d'espera. La veritat és que estem molt satisfets d'aquesta oferta formativa, lúdic-cultural i esportiva que donem a les persones majors d'Aldaia. El meu nom és Fina, soc de d'Aldaia, ja vinc diversos anys així al tai chi, igual que la gimnàsia de polideportiu també, i el baile meneíto també. Y, en fin, actividad para echar el cuerpo un poquito. Informàtica, treballs manuals, tallers per exercitar la memòria, teatre, ioga i tai chi, i fins i tot un grup de coral harmonia componen l'oferta lúdica per al present curs.